Senyors Camps i Rita Barberà, vostès els volia parlar. Un momentet, eh? Sí, dic. Ja comencem. Jo, de veritat, aquesta comèdia ja em té fins als nassos, eh? Hasta las narices, dice. No, nosaltres no entenem el català, només el valencià. Ja. Un vaig homicidi amb una destral! Això sí que ho entenen, no? ¡Qué gracioso! A ver, si nos hablan despacito, algo pillamos. Del catalán, digo, ¡ay, qué salao! A veure, deixem-nos d'històries. Ens agrada molt que vostès estiguin aquí al Polònia, però hem d'entendre que els valencians i les valencianes segurament també els volen veure. Per tant, no podríem fer alguna cosa perquè TV3 es veiés a València? A veure, tu ets tonto del cul o què? Et penses que seríem així si TV3 es pogués veure a València? A més, en l'esforç que estem fent perquè el Canal 9 no es parli de corrupcions, resulta que veuran al Polònia i s'enteraran de que a este le regalaban trajes. Rita, tampoc hace falta, ¿eh? Tranquilo, hombre, si no se enteran de res. Podem dir lo que mos rote, que los valencians no s'enteren. Els recordo que els valencians poden veure això, si volen, a través del YouTube. Vaig a veure si es pot prohibir el YouTube a València. Y yo voy a pedir que hagan una falla del Toni Soler.